Bon dia, gent de València, gent de terra endins, de les Riberes, de les comarques de Castelló. Bon dia, els que veniu del sud, de les Marines, del Comtat. Bon dia, els que esteu seguts, els que esteu de peu, els que esteu dalt i els que esteu baix. I en este cas només és una localització espacial. I algun dia, cregueu-me, només serà una localització espacial i no una definició social. 11 segons per a dir-li al PP i al PSOE que si es volen casar i fer el Partit Nacional Espanyol, que nosaltres ho trobem bé, però que no ens conviden a la boda. González Pons, sobren els polítics amics teus, sobren els amics del PP ací al País Valencià, que som el país en polítics corruptes més gran. Som els primers en corrupció. Ixos són els que sobren. Ixos. No nosaltres, no la gent de Compromís. Sobren els corruptes. 11 segons per a que cap mare, cap pare, ens torni a dir això que ens diuen estos dies quan anem als pobles i ciutats del nostre país. He vingut a este míting perquè el meu fill, que està en Dublín, m'ha dit que vinga perquè ell no pot vindre. He vingut a este míting perquè la meva filla, que és enginyera d'obres i està en Uzbekistan treballant perquè així no troba feina, m'ha dit que jo que tinc l'oportunitat de vindre, vinga. 11 segons per a que cap mare, cap pare, per a que els nostres fills no tinguin que anar-se'n de la seva terra per obligació o necessitat. Aquesta setmana ens han criat un grup de xavals valencians immigrats i treballant o estudiant a la capital de Gales, en Cardiff, que s'han fet 400 quilòmetres, aquest grup de joves valencians, per anar a Londres a l'ambaixar a votar a Compromís. Això és sacrifici! La primera, pels polítics del PSOE, Lula da Silva. Necessitem polítics amb coratge, disposats a servir begudes amargues, però no a permetre que el poble treballador pague la crisi. Això és pel PSOE! 11 segons per a ser protagonistes de la política i no espectadors de la política. Per a fer polítiques de dreta ja està el PP. No calia que el PSOE limitara. Per a fer aquestes polítiques, però per a fer polítiques progressistes a favor dels ciutadans i del País Valencià, està Compromís. Per això vos demane que voteu sense por, que voteu lliures. La vida canvia quan canviem nosaltres. Eixiu d'ací i digueu a la gent ben fort: el canvi és Compromís! El canvi és Compromís! El futur és nostre! Vota Compromís.